President, vicepresident, consellera, diputades i diputats. Senyor Torra l'altre dia preguntava què és això, deia a les xarxes. Doncs miri, senyor Torra, això és una autèntica vergonya. Fa molts mesos que tenim una epidèmia a Catalunya i sembla que no hagin après pràcticament res. Vostès, en la seu parlamentària, ens vau garantir la traçabilitat, aquest terme que serveix per entendre el seguiment, la importància del seguiment dels casos. Des de l'escó us hem dit en moltíssimes ocasions, que destinar 18 milions d'euros a una empresa privada de neteja era un error. I ara, desgraciadament, aquella recomanació que us fèiem des del faristol s'ha vist realitzada, s'ha vist real. Era un error. Avui sabem que encara esteu contractant estudiants per fer aquest seguiment de casos. Consellera, després de tants mesos, sabent que vendria això, i us ha agafat sense contractar el personal suficient per garantir el seguiment dels casos. Vostè, a més, ens ha ajuntat, i ho vaig dir l'altre dia també des del faristol, des de l'escó, consellera, vostè ens va citar els portaveus de Salut. Ens ha citat en diverses ocasions, a la tarda en aquest Parlament, per al dia següent anar i fer una cosa absolutament diferent a la que expliqui als portaveus. És més, vostè es vanagloria després a la televisió de Catalunya dient que no diu tota la veritat a la gent. I mentrestant veiem com els ciutadans, per desconeixement, per la seva mala informació, fan coses, surten de la ciutat i se'n van als pobles seguint la recomanació de la seva consellera. On són els casos ara, consellera? No ho sabem. I no ho sabem per la seva irresponsabilitat. Us vam estendre la mà. Jo personalment ho he fet des del faristol cada dia dels plens durant aquesta pandèmia, amb propostes. Us hem trucat, us hem demanat coses. Mai heu tingut cap interès. L'última és que us hem demanat realitzar un gran pacte, un pacte transversal per reconstruir el sistema sanitari, per fer un ple específic, monogràfic, en aquest Parlament. Ens agradaria saber si també amb això ni tan sols s'ho llegirà, com ha fet amb les nostres propostes, menystenir-les. Consellera, estem preocupats per la situació. Des del primer dia us hem demanat més tests i més rastrejadors. I, desgraciadament, ni hem tingut els tests que calien a la població, ni, desgraciadament, vostè es va dedicar a trobar els rastrejadors i a dia d'avui encara està buscant estudiants que us facin aquesta feina. El senyor Torra, que m'agradaria que alguna vegada, ja segurament ara que la legislatura ja se finalitza, potser ja no ho puc ni demanar, que alguna vegada estigui quan parlem del sistema sanitari. No ha estat mai en tota la legislatura. Això sí, què fa? Mesures incoherents i abandonar a la sort els treballadors del sistema sanitari. Ja ho vaig dir l'altre dia i ho torno a dir avui. Ojalà algun dia pengi el telèfon a aquestes conferències que deu estar tot el dia al despatx amb el senyor Puigdemont, amb Waterloo, que pengi i vingui aquí una estoneta a escoltar què diuen els altres grups del sistema sanitari, que es preocupi menys per la confrontació diària i que es dediqui més al coronavirus. Perquè el que cal és una acció coordinada entre el govern, entre vostès, entre l'oposició i, evidentment, entre el govern central. Perquè vostès van desobeint amb decrets que estan mal plantejats. Perquè, disculpi, senyor Torra, allà on estigui seguint el debat, per privar els drets fonamentals, els estats democràtics, cal un jutge. I un jutge no és l'administratiu del senyor Torra que fica un segell cada vegada que el senyor Torra té la il·lusió de validar o no un decret. Això és el que feia el senyor Puigdemont amb aquelles lleis nocturnes que tan mal han fet, que volien designar jutges que li validessin tot. Doncs no, miri, no hi ha administratius per validar-li i, per tant, cal respectar la separació de poders. I, per tant, us van dir el jutjat que us faltava en aquell primer decret informació i que, a més, la mesura no era proporcional i que, a més, no tenia escrita, redactada i plantejada una limitació temporal. I per això us la vam tombar. Què és això, senyor Torra? Doncs és un estat democràtic. I ara presenteu aquí un nou decret que, de fet, segueix faltant concreció. Desgraciadament, segueix la inestabilitat jurídica i la incertesa amb la qual castigueu no solament als ciutadans de Lleida,
no solament als ciutadans del Segrià, sinó esteu castigant a tota Catalunya, perquè vostès tenen tota la responsabilitat i totes les competències de salut. I per haver seguit el seguiment dels contactes, ho patirà tota Catalunya, tota l'activitat sanitària i tota l'activitat econòmica. Per tant, no siguin tan orgullosos, demanin ajuda perquè tindran més mans que almenys les que teniu. Llegeixin alguna proposta, ja no dic totes, crec que les haurien de llegir totes, llegeixin alguna proposta que us envia l'oposició. Demanin i acceptin tota l'ajuda que vingui també de Madrid. Fiquin ordre una mica a casa seva, que solament coneixem gairebé cada dia més i més dimissions, i preocupin-se pels treballadors amb fets. La seva mala gestió tindrà un preu massa alt. Deixin d'enfrontar-se a tothom i especialment li dic des d'aquí al senyor Torra i treballi amb sentit de la responsabilitat pel bé comú. I és precisament per aquest sentit de la responsabilitat que mentre vostès estaven a Madrid en ple estat d'alarma votant no a l'estat d'alarma i nosaltres votàvem sí, avui, per aquest sentit de la responsabilitat, nosaltres estan molt lluny de qualsevol ideologia que puguin tenir vostès, per sentit de la responsabilitat davant de la ciutadania, votarem sí a validar aquest decret. Perquè contra Madrid vostès viuen millor, sempre al revés, perquè vostès tenen competències que no aprofiten, perquè la gent, i especialment els treballadors del sistema sanitari, estan molt enfadats amb la seva mala gestió, perquè estan exhaustos i perquè tenen motius per estar enfadats, perquè perdent el control del virus heu ficat en risc a tots els catalans. Us ha avisat tothom, la premsa, els alcaldes, els treballadors, ho heu fet malament. Encara vau tenir la gossadia, en mitja pandèmia, afirmar que vostès sols ho haguéssiu governat tot millor. Doncs avui veiem que no ha estat així. Moltes gràcies.